Benvinguts i benvingudes al podcast Hi haurà futur, el podcast on parlarem del camp valencià sense filtres i amb tota la veritat. Al final porten molta fruita de fora, de l'hemisferi sud, concretament de Sud-àfrica, i això al final fa que tinguem aquestes dificultats quan no hauríem de tindre-les. Al final la lluita passa també per ahí, no? Per intentar que les administracions recuperar aquestes campanyes de promoció que són importantíssimes per al nostre producte. El futur passa per la gent jove. Gent jove, doncs, per exemple, com tu o altres molts jovens que n'hi ha en el sector, que ja tenen altres dinàmiques de treball també. Quan venen les períodes electorals, tots els polítics principals valencians s'ixen la taronxeta a ballar. Tots, la no, taronxeta, la no foto, falla ni un. Tots, quan encara la gent no ha decidit què vas a ser en un futur, qui va ser el president o qui va ser el conseller, quan la gent encara no ha decidit qui és, que entonces sí que van tots en la taronxeta. Correcte. I això és el que me molesta. Van tots en la taronxeta, però després quan estic en el lloc no faig res per ella.